Setmana d'últims preparatius al nou hospital Hèstia Balaguer. Les instal·lacions del nou equipament estan rebent els últims retocs per tal de que tot estigui preparat pel proper dia 10 d'octubre, data prevista per la inauguració que comptarà amb la presència del conseller de Salut, Boi Ruiz. Seguidament, el dia següent, el dissabte, que serà dia 11 d'octubre, farem la jornada de portes obertes a les 12 del migdia, en la que hem convidat a la població de Balaguer, i llavors ja el que queda pel dia següent, que és el diumenge 12 d'octubre, serà el dia més important per a nosaltres, que serà el dia que farem tot el trasllat dels nostres pacients de l'edifici vell fins a l'edifici nou. Aquest dia tenim previst traslladar als 100 pacients que tenim ingressats al nostre centre i comptarem amb el suport logístic d'un autocar i 6 ambulàncies de l'empresa SSG que estaran amb nosaltres aquest dia ajudant-nos. El nou hospital comptarà amb 120 llits contractats majoritàriament amb el Servei Català de la Salut i amb el Departament de Benestar i Família. Situat al carrer Gregori Gallego, ha estat construït per l'empresa Hèstia Alliance en uns terrenys cedits per l'Ajuntament de Balaguer. Que això ha estat possible gràcies a una col·laboració entre l'Ajuntament, que vam cedir en el seu moment uns terrenys i equipaments, i l'empresa privada. Allò que moltes vegades fa por de l'empresa privada o de la sanitat privada. Bé, en aquest cas ha estat una col·laboració que al final ha de rebundar i rebundarà, n'estic segur, amb benefici de tots els ciutadans. Cal destacar la bona accessibilitat i la lluminositat aprofitant la bona orientació de què disposa, per tal de disposar de llum exterior i ventilació natural en totes les estances ocupades, que estan també degudament climatitzades.